Anem a veure la segona part d'aquest recull d'animent a internet. M'havia quedat a mitges amb el Puzzles, amb els trencaclosques, en aquesta pàgina, Gersau Planet. Llavors és dir-vos que, a part de tot el que veiem aquí, si fem ver más, ens apareixen diverses pàgines més, vull dir que n'hi ha moltíssims, d'acord? Llavors, n'hi ha des de coses molt senzilles, 12 peces, fins a 400 peces. 4 truquillos. Obrim un de senzillet. Tenim aquí el panell per treballar. Funciona arrossegant amb el ratolí. Val? En aquest cas és un de senzill, un de 12 peces, però si fos més complicat podries dir és que ara no me'n recordo com era la foto original. Vale? Doncs aquí on estic, una miqueta més baix a la meitat, aquí. Si piquem aquí ens surt la imatge original. Una ajuda per treballar amb això. Perdó, aquest. Veieu? Aquesta suposo que aniria aquí. Vale? Però imagina't que fos un puzzle molt, molt complicat. Tenim un altre ajut que és el fantasma. Clic. El fantasma el que fa és posar-nos la imatge a sota i nosaltres podem presentar les peces una per una en el seu lloc. Val? Seria aproximadament això. Aquí. Quin despiste. Val? I per últim, si per exemple, torno a dir, fos un puzzle de moltes peces, arribaria un moment que dius no sé ni quantes tinc per aquí fora, les he remenat molt, deixa-me-les desordenar. I te les canvio una miqueta de lloc, com si les barregessis amb la mà. Val? Aquesta és una pàgina. La segona curiositat és la porta secreta. La porta secreta, cada vegada que fas clic a la porta, apareixes en un lloc diferent del món. És una combinació amb Google Maps. Apareixes en un lloc secret que pot ser dins un palau, visitant un museu o dins una casa, o al mig de la carretera. Vale? Ja veurem que hi ha una aplicació al costat, un enllaç amb Google Maps que ens ajuda a averiguar on hem anat a parar. Vinga, clico i ara mateix estic sembla una cova, sí, una cova subterrània. Vale? Una cova subterrània. Jo em puc moure per aquí igual que amb la Street View, dreta, esquerra, quina cosa més fantàstica. Veus? Puc visitar-ho tot. Aquí hi ha un lletrero que igual m'ajuda a veure on estic. Això té pinta de japonès o xinès o similar. No sé on estic. Que no ho sé? Doncs com que no ho sé, veig aquí sota que la imatge és el novembre de 2011, però aquí sota m'ha quedat una mica amagat, però bueno, és igual. Me diu que puc averiguar amb el Google Maps on estic. Ver en Google Maps. I suposo que a Kiyoshidai. Que amb això suposo que me diu amb el mapa on he anat a parar. El nom té pinta de ser Japó. Exacte. Val? Doncs això és la porta secreta. Cada vegada apareixeré en un lloc diferent i puc recórrer aquell lloc, el puc visitar, el puc mirar, tot el que... Val? Aquí podria continuar caminant mentre tingui accés. Ara vaig a pujar per les escales, sense caure. Vale? Suposo que en algun moment s'acabarà la visita. Val? Vinga. Doncs aquí un moment mirem una altra curiositat.